Hola, m'he pillat a València. Concretament a so d'ací darrere és el barranc del Carreixet, però ja fa 8 anys que vaig abandonar la ciutat. Primer vaig anar a Barcelona durant 7 anys, on vaig fer una especialització en història medieval, els cursos de doctorat i la tesi doctoral, i ara, com que la cosa està malament ací i no n'hi ha feina per a doctors en història, estic vivint a Sevilla amb la meva xicona, esperant obtindre alguna beca postdoctoral per anar-me'n fora a l'estranger durant 2 o 3 anys. Per tant, les causes per les quals me'n vaig anar van ser formatives i les causes per les quals no puc tornar són laborals. En definitiva, el meu cas és com el de molts altres valencians que s'han dedicat a les humanitats, a les arts o a la cultura en general, que ens agradaria moltíssim aportar a la societat valenciana tot el que m'ha après fora, però a causa de les nefastes polítiques que ha dut a terme la Generalitat Valenciana des de fa dècades, simplement no podem fer-ho, ens hem de guanyar els garrofes fora. Espero en tot cas que això canvie i que en un futur no massa llunyà tots aquells que volem tornar puguem fer-ho. Tant de bo. Vinga, salut. Així estem davant d'una construcció d'un centre de salut que fa 30 anys ja estava projectat. Que fa 4 anys vingué la senyora alcaldessa a posar la primera pedra acompanyada del abans conseller de Sanitat. I l'abans conseller de Sanitat es va dir que en 18 mesos això estaria funcionant i fa 4 anys. Nosaltres estem bellugant-se, estem treballant, estem lluitant per forçar a que això avanci. Així hi ha un ambulatori a pocs metres d'aquí, provisional entre comilles, que porta 33 anys provisional. Però què ocorreix? Que l'edifici ha detectat que té aluminosis, aleshores tenen que fer obres i desallotgen el centre de salut, ambulatori, i trasladen l'ambulatori al centre Salvador Allende. No és un problema de desplaçar-se a Salvador Allende, no està molt lluny. El problema és que a Salvador Allende, al centre Salvador Allende, en aquests moments està saturat. No n'hi ha ni cadires per sentar-se per la gent que va en aquests moments. Això significa que 9 o 10.000 persones més se tindrem que ubicar en aquell centre. A nosaltres no ens van enganyar, nosaltres som aquí, estarem aquí i anem a lluitar contínuament per aconseguir aquesta reivindicació, que és una de les moltes que tenim en aquesta barriada. Miren, abran la puerta y podemos entrar con nuestra cita. Xufa de València, únic cultiu que fins al 2010 ens ha permès viure dignament a milers de xicotets llauradors de l'Horta de València. Que no t'enganyen en l'orxata. Este segell et protegís, ens protegís. En botella, en geladeries o en bars, si no veus este segell, que no t'enganyen, no és de València. Amunt, València. Vicent. Cavallers de Sant Jordi des de sempre. Vicent, està pagat el puro, que és que... Què passa? Està tot molt mal. Està tot molt mal. Molt mal està tot.
Si ja era greu el tracte que l'expresident de la Generalitat, Francesc Camps, el seu Consell i la directora general de Ferrocarrils van donar a les víctimes, la investigació revelada per El Mundo respecte a la manipulació de la Comissió d'Investigació Parlamentària sobre estos fets tan tràgics ho va confirmar. Experts contractats per Ferrocarrils van adoctrinar als tècnics que havien de comparèixer en aquesta comissió parlamentària. Le pregunten lo que le pregunten, su objetivo es transmitir que todo fue un accidente. Ixa era la directriu. Ixa comissió parlamentària es va tancar en fals, això és evident, ixa era la sensació que tenien les víctimes i és la sensació que ha tingut el Mundo després d'aquesta investigació exhaustiva. El Mundo no pararà d'investigar aquests fets fins que l'últim responsable ho pague amb una responsabilitat política i fins i tot penal. Sí, per favor, cap arrere. Soc treballador d'una brigada d'extinció d'incendis forestals. Nosaltres som els que no eixim mai, perquè on estem no arriben les càmeres. Elles es queden al camí, on estan els jefes. La Generalitat Valenciana ha retallat de manera significativa el personal i el material per a l'extinció d'incendis i per altres emergències. L'anomenat canvi substancial de les condicions de treball s'ha traduït amb la no contractació de les brigades que entraven de reforç a l'estiu, allò on més feien falta, i el votar-se de manera sistemàtica un conveni que ens ha portat molts anys de lluita. Hi ha gent treballant 24 hores, ininterrompudes, posant en perill la seva vida i la d'altres companys. La gent que treballem en aquesta feina no mos queixem, és la nostra feina. Però quan veus la serra cremant-se, la serra que has vist créixer, i saps que per culpa d'uns polítics ineptes que només volen eixir en les fotos i als telediaris, els incendis es fan grans, i que es posen en perill la vida de tantes persones. I t'agarra ganes d'anar a les Corts i botar-li foc, a veure qui apaga l'incendi. Crec que és hora, per molts motius, que diguem a aquests polítics que ja està bé, que comencen a treballar per a la gent per als interessos de la gent, i no per als interessos seus i d'uns pocs privilegiats en padrí. Quan vegeu imatges d'incendis forestals descontrolats, recordeu que hi ha moltes maneres de cremar la serra, i que no són sols els responsables els que encenen la mistera. Un fort recolzament per a la gent que està patint aquest infern. Sapigueu que nosaltres ens deixarem la pell per apagar-lo.
espera.